Una placa de cava amb el cartell de la Festa Major 2016 i una altra placa de cava commemorativa dels 35 anys de la Colla dels Diables de Terrassa. Aquestes dues que veieu són les protagonistes de la novena trobada de col·leccionistes de plaques de cava de Terrassa, un acte que any rere any té lloc aquí a Terrassa, al carrer de Baix, i que sota la tutela del Cafè Teatre doncs, congrega aquí al carrer de Baix col·leccionistes i aficionats a aquest món, al món de les plaques de cava. Per conèixer millor aquest món del col·leccionisme de les plaques tenim el Cesc Castellet del Cafè Teatre perquè ens expliqui una mica què és el que atrau el col·leccionista de cava a venir a aquesta trobada. Home, atrau que ja fa 9 anys que fem una miqueta una línia, que és el cartell de Festa Major com a placa commemorativa, i després doncs, que ja vam centrar la col·lecció que fèiem doncs, amb elements de la cultura tradicional, que sempre són molt atractius. Els col·leccionistes els agrada molt tot el que són els gegants, diables, i que en aquest cas, aquest any, com que hi ha el 35è aniversari de la Colla de Diables, doncs, els ha tocat amb ells. Hem vist entre els col·leccionistes, perquè ja hem fet una volta nosaltres per aquí, que fins i tot hi ha que porten tablet i van revisant per internet quines plaques es busquen més. Sí, sí, home, és que és clar, és que això és tot una... El que és aficionat està modernitzadíssim, i catàlegs virtuals i tot el món que l'envolta. Hi ha, avui mateix em sembla que hi ha una dotzena de trobades a tot Catalunya, vull dir que és un moviment bastant important de gent. Sí. Cesc, què és el que dona valor a una placa? El temps, l'antiguitat, el número d'edicions que té fetes? El valor és que no la tinguis, aquest bàsicament, perquè el col·leccionisme ara hi ha molta placa. La veritat és que amb el temps que han passat doncs, les cases també han vist que això era una bona manera de funcionar i han tret moltes col·leccions, moltes coses limitades, es fan plaques amb plata, es fan fins i tot plaques amb or. Aleshores, el valor sempre és el que li dona a la gent. Vull dir, doncs, jo vull aquesta col·lecció, a mi m'agraden aquestes. Hi ha plaques doncs, que en el seu moment antigues, doncs, clar, eren edicions molt limitades que van molt buscades i sí, sempre hi ha les grans joies, no? Que això és molt, molt, molt difícil de trobar, té molt poca gent. Plaques com aquestes que són commemoratives i que potser se surten de la col·lecció habitual, potser també poden ser un ganxo perquè nova gent s'enganxi, i em repeteixo, aquesta afició. S'enganxi un ganxo. Sí, sí, no, la veritat és que és atractiu, perquè com que hi ha molta varietat, doncs la gent al final doncs, fa temàtic, és, doncs, jo només faig els gegants, o jo només faig cotxes, o només faig... Aleshores, ha funcionat una miqueta com el segell. I, de fet, també hi ha moltes categories de plaques de cava. Hi ha les que van envasades, les que es fan específicament per trobades, hi ha les pirules que se'n parla, que són doncs, les que fan de restaurants, d'activitats, etc. O sigui que la gent també tria la categoria que vol col·leccionar. Suposo que quan un ve a una trobada, l'objectiu és acabar trobant aquella peça que busca. Si marxes sense trobar res, cap placa que no tinguis, suposo que això és un xoc. Clar, el problema és que quantes més en tens, més difícil és també. Aleshores, clar, ja estàs a l'altre nivell, no? De dir, bueno, ja hi ha els col·leccionistes que ens falta o que els hi falta molt poca cosa, que només entre nosaltres ens ho podem arreglar. No, però ja no és només el fet de canviar. Una trobada doncs, és una trobada d'amics, que es fa a l'esmorzar, que la gent xerra, que s'intercanvia molta gent, ni tan sols porta les plaques per canviar, sinó simplement per passar un dematí parlant de l'afició que li agrada. És a dir, va molt més enllà del fet de canviar. Molt bé, doncs gràcies, Cesc, i nosaltres seguirem el seu consell. Anem a mirar aviam quines plaques trobem i segurament amb el Marc ens anirem a esmorzar, que segurament ho hem guanyat. Bona Festa Major a tots.